El 545 dia de pandèmia coincideix amb el calendari cívic, amb el Dia Mundial de la Fibrosi Quística, el Dia Internacional de l'Alfabetització i el Dia del Cooperant. Però a més, encara que oficialment el món de la política rebaixa el nivell de precaució davant la pandèmia, aquesta continua infectant persones d'arreu del planeta i fins i tot del nostre poble. Els més joves de la societat han començat curs escolar, excepció feta de les viles i pobles en què avui és festa local per ser la data en què se celebra la festivitat de les Mare de Déus aparegudes. I ho han fet en consonància amb la realitat sanitària que ens envolta sense més escarafalls, però donant una autèntica lliçó de seny. Veurem si en els propers dies les darreres falles no ens passaran factura.